Una cançó vull cantar, de sargantanes parlar. Eivissa les ha criat, Formentera ha guardat. Damunt pedra han viscut, estem les ha conegut. Davall sa gran savina, per sa pedra camina. Sombra ja s'ha allargat, és silenci s'ha quedat. Sa serp ja hi ha entrat i sa pedra ha callat. Si callam, què quedarà? Qui demà la trobarà? Naltros no volem callar, les volem poder guardar. Eivissa alça sa veu, Formentera diu lo seu. No mos les deixem llevar, les hem de poder guardar.